Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Dolça campanya per les pastisseries ebrenques aquesta Setmana Santa amb un increment de vendes de les mones de Pasqua. Establiments com Dolços Alemanys, Amposta o la pastisseria Noa a Roquetes fa dies que treballen sense parar. Estem tirant una miqueta més, des de l'any passat. La gent s'adelanta i fa l'encàrrec, però ja és més que l'agafa, ja a les fetges que estem la gent la ve, la compra i se l'emporta a casa. La previsió de ventes era en augment de l'any passat. La gent té moltes ganes de celebrar, de compartir moments amb la família, amb amics. Les mones més clàssiques competeixen amb les figures més creatives i originals. Bueno, nosaltres fem els nostres dissenys, hem fet 27 models diferents i el que ha sigut més de més èxit, que més ha agradat, ha sigut l'ovelleta. Després, tendència, sempre tenim els ninos típics de Sonic, Pikachu i Patrulles. Nosaltres tenim des de la clàssica, que és la de massa de brioix, del pa de mona que es diu, que fem des de farinoses, el pan durmiendo i les de mones d'un ou. De farcits fem de crema, de cabell d'àngel, de xocolata i de brosat. I després estan les clàssiques, que són les de pa i pessic farcides de confitura i les que anirien també amb gema cremada i crocanti. Després ja està la típica, que és la que se compra més pels infantils, que són les de xocolata. En la majoria de pastisseries el preu de les mones ha pujat. El motiu, l'increment dels costos dels ingredients, sobretot de la xocolata. En comparació amb l'any passat tenim la pujada d'un 30% només amb xocolata. I llavors, clar, involuntàriament hem tingut que pujar el preu. La mona de xocolata en si ja és una mica més cara que l'any passat. I amb la resta també, els ingredients de primera necessitat, ens han pujat també. Un cas diferent és la pastisseria Noa, que enguany ha mantingut els preus, però recorda que l'any passat la inflació va provocar una pujada considerable. Nosaltres havíem fet el pedido del xocolata abans de fer la pujada del xocolata, llavors hem mantingut preus de l'any passat. Ja vam creure que l'any passat ja es va fer una pujada una mica considerada i ja vam dir que aquest any mantindríem preus. Qui ja tenen la mona són Anís, Araceli, Noa i Alicia. Perquè és molt vistosa, una mona ha de tenir xocolata i perquè a la canalla els hi encanta. Bueno, jo normalment les tradicionals, perquè són, per a mi són les millors, les que feia ma mare. Les de xocolata i les tradicionals. En general les crompo, que siguin guapetes, si als nebots us ho agrada, pues que portin un cotxet o el que sigui. De xocolata, de les de tota la vida o de les que segueixen les modes. Sigui quina sigui, la il·lusió per aquest dolç segueix ben viva.